Té 23 anys i arriba en sa carta de llibertat per reforçar el centre d'escamp de seguit de Nico López. També pot ocupar el lateral esquerre. Firma pel que queda de temporada i dues més. Atenció, l'Eugers ha arribat a debutar amb el Twente a sa Lliga de Campions. En els pròxims dies, l'Atlètic Balears també presentarà a l'holandès Tim Vinken, jugador de banda amb experiència a sa primera divisió holandesa. He jugat al Twente des dels 11 anys i he disputat 15 partits amb el primer equip, inclosos de Champions i d'Europa League.